A vegades tinc un somni de vostè. Amb un preciós vestit blanc, ficada dins del seu taüt. I jo tota de negre mirant-me amb un home al meu costat. Qui pica? Qui pica a la porta? Soc el rei Duli! El meu germà Pato diu que les convida totes dues a la festa de comiat del meu oncle. Pensa que no sóc capaç de distingir entre el que és veritat i el que no ho és? Encara m'has de cuidar! Qui és allò que s'ha dit? I qui és la que està aturada? Rai, la carta a les mans de la Morín. Senyora, si jo li donés aquesta carta a vostè, vostè no li donaria a ningú que no fos ella, oi que no?